farem un petit viatge de relaxació i de consciència del nostre cos. Només seieu a la punta de la cadira, amb l'esquena dreta, les mans sobre les cuixes, tanqueu els ulls i deixeu-vos guiar per la meva veu en aquest viatge. Comenceu per notar la respiració, com entra i com surt l'aire unes quantes vegades, de manera conscient, però sense forçar-la, tal com ve. Ara, cada cop que pronunciï un nom d'una part del cos, el repetiu mentalment i preneu consciència d'aquesta part del cos. Només noteu-la. La ment ha de saltar ràpidament d'un lloc a un altre. Si durant l'exercici us ve alguna idea externa, simplement la noteu i la deixeu anar per tornar a focalitzar la ment en el vostre cos. Torneu a fixar-vos en la respiració. I ara començarem per la mà dreta, pel dit gros, el polze. Comencem. Polze de la mà dreta, índex, dit del mig, anular, dit petit de la mà dreta, palmell. Preneu consciència del palmell. Canell, colze, espatlla, aixella. Ara baixarem pel costat dret, pel flanc dret, i prendrem consciència de la part dreta de la cintura, maluc dret, cuixa dreta, genoll, tou de la cama, turmell, planta del peu, taló, dit gros del peu, segon dit, tercer dit, quart, cinquè. Anem ara al costat esquerre. Dit gros de la mà esquerra, índex, dit del mig, anular, dit petit de la mà esquerra. Palmell. Preneu consciència del palmell de la mà esquerra. I pugem. Canell, colze, espatlla, aixella. Ara baixarem pel costat esquerre, pel flanc esquerre, i prendrem consciència de la part esquerra de la cintura, maluc esquerre, cuixa, genoll, tou de la cama, turmell, planta del peu, taló, dit gros del peu, segon dit, tercer, quart dit, cinquè. Ara anirem cap a la part de darrere del cos. Pensem, prenem consciència de l'espatlla dreta, espatlla esquerra, omòplat dret, omòplat esquerre, anca dreta, anca esquerra. Columna vertebral. Visualitzem mentalment tota la columna. I ara, tota l'esquena. I pujarem fins a dalt de tot del cap. A dalt del cap. Front, cella dreta, cella esquerra, espai entre les dues celles. Ull dret, ull esquerre, espai entre els dos ulls. Orella dreta, orella esquerra. Galta dreta, galta esquerra. Nas, punta del nas. Llavi superior, llavi inferior. Barbeta. Coll. Clavícula dreta, clavícula esquerra. Pit dret, pit esquerre, mig del pit. Melic, ventre, baix ventre. Tota la cama dreta, tota la cama esquerra. Les dues cames alhora. Tota l'esquena, tot el front, tot el cap. Ara prendrem consciència de cadascuna de les grans zones del cos. Les dues cames, els dos braços, l'esquena, la part de davant del cos, la part de darrere del cos, tot el cap, tot junt, ara tot el cos, tot el cos. Quedem-nos així ben desperts conscients, ben plenament conscients del nostre cos, de tot el nostre cos. I ara del contacte del nostre cos amb el terra. Prenem consciència de com pesa el nostre cos i dels punts de contacte amb la terra que té en aquest moment. Ara comptarem enrere des de 10 fins a 1. Inspiro 10, expiro 10. Inspiro 9, expiro 9. I continueu així vosaltres mateixos, al vostre ritme.
Quan arribeu a l'1, preneu consciència de l'estat de relaxació, de plena consciència de l'aquí i l'ara que teniu. Heu deixat enrere per un moment les preocupacions, els problemes, l'ansietat, les pors, i una sensació de benestar recorre el vostre cos. Noteu-la. I ara, a poc, comenceu a moure els dits de les mans, a poc, els dits dels peus, i a poc aneu reprenent el moviment molt a poc, suaument. Finalment, al vostre ritme, obriu els ulls i procureu que aquesta sensació de calma es mantingui durant tota l'estona.